les obres del berenador de l'Artigassa, Cànoves i Samalús tornen a estar en marxa. A finals de 2015, els promotors van haver d'aturar-ne la construcció perquè des del Departament de Cultura de la Generalitat van demanar un estudi arqueològic de la zona. L'informe ha sortit negatiu i ara des de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús han atorgat de nou el permís. Nosaltres hem de fer costat a, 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 en els promotors de l'Artigassa. Per què? Doncs perquè estan complint la legalitat. Llavors, des de l'Ajuntament mai podem anar contra una persona que està complint la, la legalitat. Nosaltres hem de recolzar, són uns veïns de Cànoves i Samalús, en aquest cas de Samalús, i, i per tant des de l'Ajuntament els recolzarem. Des de la Garriga mantenen el recurs contenciós contra l'atorgament de la llicència per dur a terme el brenador. Destaquen que el projecte generarà un impacte important en el paisatge de la zona i que la construcció d'un aparcament per un centenar de vehicles augmentarà el trànsit dels accessos a l'espai. El que estem mirant doncs, és de treballar conjuntament amb la plataforma i liderat per la plataforma de, de Salvem l'Artigasa d'intentar doncs negociar amb la propietat el reconduir l'activitat que hi volen dur a terme per tal, sobretot, d'evitar l'aparcament en aquesta zona de més de 100 vehicles. Els promotors defensen que aquesta és una obra que va molt més enllà d'una zona de barbacoes i que la intenció és crear un espai de lleure amb una escola de natura per apropar els animals als visitants. Aquest projecte està totalment integrat al... al a la naturalesa que hi ha aquí i a l'espai que hi ha aquí, que a més a nosaltres som els primers que el defensem i que ens agrada i que som els que el volem fer valorar. El projecte contempla la construcció d'una vintena de barbacoes i taules i un espai polivalent.